Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Com ja els anunciaven en el seu moment, s'han iniciat els tràmits perquè les falles de Gandia siguin declarades d'interès turístic nacional. Dos bé ja ha sigut redactat i presentat l'expedient davant del Ministeri, que ha sigut elaborat des del Departament de Turisme de l'Ajuntament amb la col·laboració de la Federació de Falles de Gandia. S'espera que aquest reconeixement pugui arribar abans d'estiu. Entre els requisits perquè les falles de Gandia siguin declarades festa d'interès turístic nacional, destacaven que mitjans nacionals s'hagin fet ressò d'aquesta festa, un requisit que, com comentava l'edil de turisme Vicent Mascarell, s'ha complit els darrers anys. Hem tingut que demostrar que les falles de Gandia superen la seva importància més enllà de l'àmbit autonòmic, amb la qual cosa hem tingut que demostrar els impactes comunicatius que han fet que se parli de Gandia i les falles més enllà de la comunitat autònoma, i podem dir que estem en aproximadament 50 impactes que s'han produït en els últims 5 anys. El procés perquè les falles siguin declarades d'interès turístic nacional es va iniciar a principi de legislatura quan José Manuel Prieto era delegat de falles. Ara l'actual regidor delegat, Nacho Arnau, aconseguia portar a terme l'encàrrec després que la normativa hagi canviat diverses vegades en aquest temps. Teníem una assignatura pendent, i aquesta assignatura pendent era un deure que teníem ja amb les falles de Gandia. Efectivament ja ho va començar el que avui és alcalde, José Manuel Prieto, en la seva tasca com a regidor, i em va donar també aquesta tasca per a mi i que la portarem endavant. Jo efectivament vam treballar aquest expedient, vam necessitar uns empates, com deia el senyor Mascarell, s'ha treballat molt bé des del Departament de Turisme, ha ajudat en el Departament de Falles i en la Junta Local Fallera, en aquests aspectes que ens faran, que ens otorguen aquest reconeixement, que no és més que la festa de Gandia, la festa de les falles, siga d'interès turístic nacional. Per part seu, el president de la Federació de Falles de Gandia rep aquesta notícia amb gran satisfacció, ja que aquest procés permetrà promocionar encara més les festes falleres de Gandia. I és que reflexionava, encara queda treball pendent perquè moltes persones en segona residència així a la platja no saben que Gandia té falles. Que tant de bo esta catalogació, aquest reconeixement servisca per a que tot el món que té una segona residència en la platja de Gandia, principalment, aprofite aquest avantatge que significa tindre una segona residència en la nostra ciutat per a vindre a falles. Per què ho dic? Perquè inclús n'hi ha voltes que ens trobem a gent, sobretot del centre de la península, que són els que tenen majoritàriament un apartament a la platja, que quan parles de falles no saben ni siquiera que a Gandia n'hi ha falles, no? L'artista de Gandia, Pere Baenas, competirà amb Convent Jerusalem amb una falla de 250.000 euros. L'equip de treball de Pere Baenas ja ha començat la planta del monument de Convent Jerusalem de la secció especial de València. Amb el lema per un grapat d'euros i ambientada en l'antic oest, aquesta falla recorda que en el 75 aniversari de la Declaració dels Drets Humans, aquests segueixen sense complir-se. Una falla que ha creat molta expectació perquè és la de més pressupost de la categoria, la qual cosa per a Baenas és una responsabilitat. Pues suposa una responsabilitat afegida, no? Perquè bueno, al ser la falla de més pressupost, pues espera més de falla, no? I bueno, això comporta també pues, que nosaltres també tinguem que fer un sobreesforç i posar de la nostra part per a que tot isca conforme que així. No? No obstant això, encara que és la falla amb més pressupost, per a Baenas ni és ni ha sigut mai rendible plantar en especial de València. Per això molts artistes declinen l'oferta d'aquestes comissions. El que està passant últimament, que estan deixant diversos artistes la secció especial, pues ja se podeu donar compte de que no és gens rentable ni està tinguent el major pressupost, no? Perquè ja ho he dit abans, el major pressupost, major responsabilitat, major implicació de l'artista i de tot l'equip, per tant, major gasto. I conforme estan les coses avui en dia, pues, primer i principal, jo crec que
no sols jo, jo crec que ningú de l'especial se va, que estem ahí treballant se mos va a notar eixa pujada de materials, eixa pujada de costos. Ahir vaig veure que van a augmentar també el salari dels treballadors, el qual me pareix superperfecte i superbé, perquè els treballadors són els que tenen que cobrar i la major part dels nostres gastos se mos en van en bobades, permetiu-me l'expressió, de bobades burocràtiques i impostos. A Baenas li continua podent la passió, una passió que li porta també a innovar, utilitzant noves tecnologies com la impressió 3D o els materials no contaminants. Seguint en el compromís de Convento Más Verde, que és la filosofia de la falla Convento Jerusalén de València, pues este any ha entrat en col·laboració una marca de pintura italiana, que es diu Renner, i aquesta marca se produeix de manera totalment sostenible, o sigui, energia renovable, bé fotovoltaica, panels solars o eòlica, en fi, tota la producció, inclús de biomassa, cremant biomassa, tota l'energia que gasta aquesta fàbrica per fabricar, valga l'expressió, la pintura, és renovable. Però a banda d'això, els components de la pintura són totalment orgànics, per tant no produeixen gens de contaminació. Una reivindicació històrica de la Setmana Santa de Gandia està a punt de començar a materialitzar-se. Encara que sigui en un moment de vertige en preelectoral, l'actual alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, es comprometia en l'última assemblea de la Setmana Santa a iniciar les accions necessàries, a més de la financiació, per a convertir en realitat el nou museu de la Setmana Santa. D'esta forma, en les properes setmanes, l'Ajuntament començarà la licitació pública per a l'adquisició de l'immoble, que garantirà un espai expositiu per a la Setmana Santa de Gandia. No es tracta d'un nou edifici, sinó de reconvertir l'immoble que l'Ajuntament compre a les necessitats de la Setmana Santa. Per això, el consistori obrirà un concurs públic al que podran presentar-se tots aquells locals que es troben en les immediacions del carrer Alzira, des d'on, recordem, és la processó del Sant Soterrament i que com a requisit bàsic disposa almenys de 1.000 metres quadrats, que és el que precisa en aquests moments la Setmana Santa de Gandia per a donar cabuda al creixement exponencial del nombre d'imatges que ha tingut en els últims anys. Encara que la finançació del projecte no s'ha tancat, la pretensió és respectar l'autonomia de les diferents germandats en aquest sentit. En qualsevol cas, el nou Museu de la Setmana Santa s'ha convertit en una imperiosa urgència, tant és així que de forma provisional s'ha llogat ja l'antiga nave de Rodríguez de Alfaro en el carrer Sant Rafel per a descongestionar el local on en l'actualitat es depositen les imatges que processionen en el carrer Abad Sola. Sense dubte, este local, el de Rodríguez de Alfaro, és un dels principals candidats per a fer-se finalment en la designació com a nou museu de la Setmana Santa. Satisfacció en el govern de Gandia després de la liquidació del pressupost de 2022 amb uns indicadors tots favorables i que demostren la millora econòmica de l'Ajuntament de la capital de la Safor en els últims anys. Unes xifres de les quals ha donat compte l'alcalde José Manuel Prieto i el responsable municipal d'Economia i Hisenda, Salvador Gregori, és que han reiterat l'evolució positiva de les arques municipals, on destaquen els 25 milions d'euros del romanent de tresoreria. Precisament una xifra que diuen suposa el major romanent que ha tingut el consistori en la seva història. José Manuel Prieto ha recordat que s'ha passat de 43,1 milions d'euros en negatiu durant 2015 als actuals 25,1 milions en positiu, és a dir, un canvi de 78 milions en els últims 8 anys. L'alcalde socialista ha recordat que aquests bons indicadors s'han aconseguit fins i tot havent d'afrontar una pandèmia i una guerra a Europa. El primer edil ha insistit en l'esforç realitzat perquè ara la situació econòmica siga la que és. I ho hem fet no solament amb l'ordre com a valor econòmic, sinó també amb el rigor i amb la capacitat de complir amb els indicadors econòmics principals i alhora invertir en la ciutat i en les famílies, especialment quan més ho necessitaven, com en els últims anys complicats que hem viscut. I es pot veure en l'evolució. Jo crec que el romanent de tresoreria és probablement l'indicador que presenta una evolució més clara, perquè hem passat dels 43,1 milions d'euros en negatiu als 25,1 milions d'euros en positiu. Un xir de 78 milions d'euros. Durant la compareixença també s'ha fet un repàs a altres indicadors econòmics com l'estat del deute, l'estabilitat pressupostària o el període mitjà de pagament a proveïdors, que segons l'informe de la intervenció municipal se situa en 14,72 dies. Per part seva, el regidor d'Economia, Salvador Gregori, ha destacat que intervenció municipal avala totes aquestes xifres. Un motiu, diu, pel qual des del Ministeri d'Hisenda es mostraran satisfets per l'autorització que han donat per a baixar els impostos.
Els resultats són els que són. I si tot això ha sigut a base de molt d'esforç, molt de rigor, molt de sacrifici i, des de luego, una direcció política que ha apostat per una direcció que no podia ser altra. En el 2015 estaven literalment en la UBI, en la UBI, en esta ciutat. Pot ser que ara ja, en el canvi de legislatura, podria ser que estiguem en planta. I ara jo crec que d'ací quatre dies... D'ací quatre dies segurament mos donaran l'alta per a poder eixir piano a piano. Gandia ha participat en la ITB de Berlín, una de les fires més importants de la indústria turística mundial, on el 75% dels expositors i el 40% dels visitants provenen de l'estranger i on el turisme d'experiències i aventures, a més de l'ecoturisme, tenen àrees específiques assignades. Així doncs, Gandia ha participat en este event turístic baix el paraules de la Diputació i la Generalitat Valenciana, dins de la marca Tour Espanya. El delegat de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell, ha mostrat la seva satisfacció després de finalitzar la fira, ja que, després de mesos de treball, un dels principals operadors turístics especialitzat en turisme alemany i austríac ha confirmat la seva intenció de desenvolupar una operativa que permeta l'arribada de més de 600 turistes del centre d'Europa a la ciutat a partir del mes de maig. Però els nivells d'ocupació estrangera són espectaculars. O sigui, l'any passat vam vindre el doble de gent, en termes percentuals, forània, que no eren nacionals. Vull dir, és el mercat amb més possibilitats de créixer tenim. Encara que d'una forma modesta, apenas el 20% dels nostres visitants són estrangers, pense que devem de ser ambiciosos. Per ahí tenim que encarar-nos, per això... Hem estat a Berlín, vam estar en Birmingham fa dues setmanes i probablement en les properes setmanes també assistirem a les fires internacionals. A Oliva s'ha posat en marxa una nova plataforma política que naix per a fer front al descontent del govern local i format per alguns dels militants del Partit Popular, defensors de l'actual portaveu del PP, Salvador Llopis. Sota el nom de la veu de l'Oliva Real, pretenen concórrer a les eleccions per a mostrar la realitat de la ciutat, ja que diuen existeix una enorme diferència entre l'Oliva que presenta el govern local i la que es viu diàriament al carrer. En un comunicat han posat en valor el treball de fiscalització realitzat des de l'oposició per Salvador Llopis, encara que no han confirmat qui podria encapçalar la llista, tot apunta al fet que podria ser l'actual portaveu del PP, que ja saben no liderarà la llista dels populars. Des d'esta plataforma política també afigen que de moment hi ha avanços esperançadors perquè la veu de l'Oliva Real estiga entre les paperetes del pròxim 28 de maig. Es defineixen com un grup de persones als qui els uneix la preocupació per la manera de gestionar la ciutat i per les decisions que es prenen sobre ella i sobre l'ús que es fa dels diners públics. No perdem de vista el 23 d'abril, quan tindrà lloc la cursa de la dona de Gandia, que recorden, podran veure en directe en Telesafor i també per streaming, estiguin on estiguin, en la web telesafor.com. Segueixen les inscripcions per a participar en esta cita solidària. Inscripcions en diferents punts, amb diverses possibilitats. Tota la informació està disponible en la web cursadeladonagandia.com. Fins al 18 d'abril està obert el període d'inscripció o fins a arribar a les 8.000 dones inscrites. Fins al 10 d'abril la quota a pagar és de 8 euros i a partir d'aquest dia puja als 10 euros. Es poden inscriure per la nostra web, cursadeladonagandia.com, i si no, allà també en els nostres perfils de xarxes socials, tant a Facebook com a Instagram, estan tots els punts d'inscripció, tant de Gandia, d'Oliva, de Tavernes, de Xàtiva, de Ondara, n'hi ha molts de punts d'inscripció i en tots els punts d'inscripció a més tenen el pack de samarretes de mostra que poden provar-se les samarretes perquè aquest any hem canviat la samarreta, és una samarreta diferent i bueno, el tallatge també canvia una miqueta i sempre recordem que al moment de fer la inscripció revisen molt bé el tallatge. Comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.
CaixaOndinyent ha patrocinat este informatiu.